M'ha mirat als ulls i la ves diferent. Ha decidit voler-se i agafar les regnes. M'ha mirat als ulls i la ves diferent. Ha fet fora els dimonis i s'aprecia encara més. Para atenció, fixat, mira-la. El seu renaixement comença a caminar, el cap ben alt i xafa fort, rebossa força, vol menjar-se el món. Sap de sobres que se'n sortirà, que ha de donar-se una oportunitat. Tota la vida es tindrà allà mateixa, ha arribat l'hora que ho assumesca. Així doncs s'empodera, s'aixeca, escriu quan fa nosa i no desespera. Malgrat els moments de baixó, per fi somriu lliure a l'habitació. Pensa fer-ho gran i ja està preparada, ha vingut amb força i una mica accelerada. Li brillen els ulls pensant en la victòria, tots els moments li saben a glòria. Estima't, aixeca't i somriu. El enriquidor d'este projecte és que s'ha fet amb la participació de tota la comunitat educativa. Han participat professors, alumnes, familiars de professores, la conserge Susana, sa mare, la meva filla. Aleshores és un projecte cooperatiu, horitzontal, i que un poc el que pretén és donar-li valor a un art tradicional que normalment feien les dones i que va passant de generació a generació, que és el teixir, i actualitzar-ho en una protesta, en un acte reivindicatiu per la lluita per la igualtat de la dona. Un altre aspecte interessant també és que intentem trencar estereotips fomentant la participació de xics en el projecte. De fet, este projecte l'ha proposat un alumne, Joan Marc, de tercer d'ESO. Ell va proposar cobrir aquests triangles perquè n'hi havia una idea de donar-li com una il·lusió òptica que l'havien proposat Adriana i Álvaro, que són els assessors del projecte, que són artistes textils, i Joan Marc va proposar que fos així, en aquest espai. Aleshores, la proposta que han dissenyat Adriana i Álvaro, el que reflectís és, per una banda està en el primer fotograma el quadrat roig que representa la violència de gènere i comencen a eixir el llaç morat que representa l'empoderament de la dona. I conforme anem avançant en el camí cap a la igualtat, va desapareguent el quadrat roig, se va difuminant la violència de gènere i se va empoderant el que és el llaç que representa la igualtat de la dona. I ara Ainhoa va llegir un poema per a commemorar el 8 de març, també el Dia de la Dona. Tu i jo som dones d'Eura. Envellim murs i tanques en establir diàleg. Som catifa de somnis, graons de sol, un vals d'arrels menudes. Dia a dia inventem la no rutina amb els peus ferms. Ens vestim d'aire per ballar amb estels. Som dones d'Eura. Podem ser alades, arrel, estiu, bressol, deix i mans. Sobretot mans obertes. Fulles que acaronen pedres suspeses en el vertiig en blau que ens teixeix. Llaços que nuen mans. M'ha mirat als ulls i la ves diferent. Ha decidit voler-se y agafar les regnes. Nena, con el morado por bandera, nos soñamos libres, nos queremos vivas, nos sabemos fuertes, rebeldes, apretando los dientes, sabemos respirar contra la corriente. Somos vientos repartidas por el globo. Llevamos la historia pegada a la piel, valientes, diversas, mujeres en guerra, no habrá quien nos pueda. Tremenda jauría, pupiles,